Olivetes Chafaes, en el més alt. Dissabte a la matinada, a les 0 hores 45 minuts, les 60 olivetes entusiastes i amb ganes de passar un cap de setmana senderista, moguem, carregades de maletes, coixins, menjar, roba d'estiu i d'hivern, per si de cas, cap a les terres andaluses. Després de dos parades reglamentàries, arribem a Capileira, província de Granada, un dels pobles més alts de la península, enclavat en les Alpujarras. Són ja les 8:30 hores, moment per a desdejunar tranquil·lament i seguidament agafar tres minibusos que travessen tot el camí rodejats d'arbres i molta frondositat com correspon al Parc Nacional de Serra Nevada, fins que ens deixen a l'Alto del Chorrillo, a 2.700 metres d'altitud, començament de la nostra ruta. A partir d'ací, fins als 3.480 metres, que té el punt més alt del Mulhacén, comença la nostra odissea amb els 800 metres de desnivell. El Mulhacén és el pic més alt de la península, superant en 100 metres a l'Aneto. No és un sender difícil, ni té massa dificultat tècnica, però l'oratge esta vegada es va destorbar molt al camí perquè l'aire és exageradament molest, pràcticament durant tot l'ascens. Sentim una música de fons i és el vent bufant pels foralls d'espals senderistes com si fora una flauta travessera. Comencem ben abrigats pel sender ja pelat d'arbres, ni un. No obstant, és un camí amb un encant especial per estar enmarcat per unes floretes groguetes entre les pedres i els matolls molt resistents al fred, a la falta d'aigua i a la calor. Arribem al Mulhacén 2, a 3.362 metres d'altura. Ja va fent-se més fàcil el camí, però ens fallen un poc les forces. Un intent més i ja estem al Mulhacén 1. Per fi! La recompensa a les forces és estar al cim de tot el que es veu. Res per dalt. Sols els núvols. Una boira magnifica el paisatge. Baix de les pedres més altes està la imatge de la Verge de les Neus, on Toni va dedicar unes paraules a les parelles que han celebrat les noces d'or. Isabel i José, Finita i Paco. Així que estem més prop del cel. Els nostres amics i amigues s'han casat un any per no sé quantes vegades, han fet el 50 aniversari. Esteu disposats a ser d'Olivetes Chafaes mentre es pagueu la cota? I us promet que faré bunyols per tot. Isabel, promès que faràs la crònica mentre esteu demanen les olivetes? Supos que sí. Tu et promès que portaràs Cerbero mentre el cos aguante i pugem a Gidalt? Sempre que no sigui a pujar a Gidalt, sí. Molt emocionats per la sorpresa i el detall de l'arròs, les corones de flors i els corbatins. Tinguérem una espectadora típica del lloc, la cabra muntesa que es va menjar tot el que li vam donar mentre dinàvem. Els nuvis van prometer que no ens faltarien a les olivetes ni herberet ni bunyols. En hora bona ja per més anys junts. I una nota interessant és que el Mulhacén es diu així en honor al penúltim monarca nassarita, Abul Hassan Muley Hassan, pare de Boabdil, segle XV, i segons conta la llegenda, està soterrat allí junt als seus tresors.
Ja toca desfer el camí, esta vegada amb més facilitat perquè el vent ja ens abandona. Una vegada baix i després d'haver caminat els 11 quilòmetres de la ruta programada, els minibusos ens porten a Capileira i d'allí el nostre autobús ens deixa en Motril. Bon hotel davant del mar, bon sopar i molt bona nit. Diumenge de bon matí, volteta per la mar i pel passeig. Pont des de Juni i maletes fetes cara a la província d'Almeria per a gaudir del parc natural del Cabo de Gata Níjar, la seua platja, les poques salines que queden i altres pràcticament convertides en tolls i l'església de l'Almadrava, lloc on es va rodar la sèrie Entre Tierras. També cal destacar el mar de plàstic immens, despensa de fruita i verdura d'Europa, que hem vist durant tot el matí. Continuem el nostre viatge cara al mar de Pulpí, on dinem a vora mar uns en restaurants i barets altres. Fins i tot alguna va voler prendre el bany. Això sí, moltes fotos, el passeig i els jardins ho demanaven a crits. I ja, el nostre vehicle de nou cara a la geoda de Pulpí. La Mina Rica és una antiga mina de 1840 en Pulpí, que explota el ferro a partir de 1870 fins a la Guerra Civil. La Sierra de l'Aguilón, on està enclavada, va ser un dels districtes miners més importants d'Espanya. La visita guiada ens mostra els diferents sectors, qui en tal pensara i por si acaso. Noms curiosos que els miners utilitzaven per anomenar les galeries. Veiem els diferents minerals, les cavitats, pous, i al final és la sensacional geoda. Esta meravella geològica la van descobrir a finals de 1999 membres del grup mineralogista de Madrid, Efren Cuesta, el seu germà, pares i altres companys, mentre recorrien l'abandonada Mina Rica a uns 50 metres de profunditat. Es va obrir al públic 20 anys després. Les seues dimensions són de 8 metres de llarg per 2 d'alt i 2 d'ample, recoberta d'enormes cristalls de selenita, una varietat transparent d'algeps. La geoda de Pulpí és la més gran del món segons la definició més acceptada. Una cavitat ovoidal en una roca i entapissada per cristalls projectats cap al centre. És un fenomen únic per les seues dimensions, la perfecció, la grandària i la transparència dels cristalls. Aguaitem un a un i disposem d'un minut per a contemplar-la. És un minut únic, on el cor va a 2.000 i els ulls ni parpallegen. La boca no la podem tancar. Jo esperava veure a Superman en un racó perquè la sensació era d'estar en altre planeta o dins de l'explosió d'una estrela. Després de la visita, les cares de goig ho diuen tot. No ens ha deixat indiferents. Pugem a l'autobús i m'emprenem viatge de tornada. En 2 horetes ja estem en la vila joiosa, on parem per a fer un mosset i una estirada de cames. I ja seguim cara sueca, on arribem cansats però contents cap a les 23 hores. Ara ja puc dir que el viatge ha sigut arribar al cim més alt de la natura, pujar i sentir el punt més alt de la península, amb tota la seua dificultat. Tindre gravat al pensament per a sempre eixe minut de glòria que ens ha regalat la geoda. Arribar al cim del nostre grup que ja ha celebrat el 5è aniversari i homenatge al nostre president d'honor, Joanot. I al més alt de l'amistat i bona harmonia de la nostra família senderista. Tot un repte. Aconseguit esta temporada que així acaba i pensem seguir sumant més anys pujant muntanyes i caminant per les nostres terres. Sempre rient, sempre xerrant. Cronista, Carolina Ortí Capellino. Narrat per José Miguel Soria Uriós. Grup senderista, Olivetes Chafaes.